Ja està, ja tenim imatge. Ja està. Val, perfecte. Ara, mos S'escolta sentiu? perfecte. Que Sí, no, no hi anar, no hi anar. Bon dia a tothom. bon dia. Sí, val, confirmam àudio. Super. Bueno, bon dia a tots. Ja estem aquí preparats en la programació de Game.cat. Jo som en Felip. Tenim aquí també en Nedesa i en Pireta. Saludau. Molt bones. Hola, hola. Haig de I, silenciar aquí. Ara. Uix. Digues, i digues. bé, estareu aquí en nosaltres 5 horetes. Volia donar les gràcies a tots aquests streamers que han estat fent directes a hores intempestivíssimes de la nit. I són els vertaders herois de la marató. Tots hem aportat aquí el nostre gra d'arena, però la gent que fa directes en aquelles hores realment se mereixen una menció especial. I res, farem aquest directe durant 5 hores i ara començarem amb una entrevista a un investigador del càncer, que és en Salvador Massip. Després una entrevista a Vermutet Games, creadors del videojoc Brunyols. Després entrevista a Good Game Generation i finalment, per acabar el nostre blog, tindrem com sempre els companys de Catcom, que aquesta vegada han aconseguit enganxar en Patrick Urbano per ensenyar-li Star Citizen. Vull dir que seran molt interessants i sobretot, recordeu, venim aquí a recaptar diners. No venim aquí, bé, també a passar-nos-ho bé i aprendre i tal, però bé, els que no hagueu fet donatius ja començau a treure la cartera o la targeta de crèdit o el que sigui i aneu passant per caixa. Volia dir que l'entrevista amb en Salvador Massip no ha pogut ser en directe, vull dir, gent molt ocupada i aquest horari no li anava bé, per tant, està gravada, però bé, són coses que passen, vull dir, estic content de poder comptar amb ell, tot i que no sigui en directe. Així que per no acumular retard, si Nedesa o en Pireta tenen qualque cosa que dir, que ho diguin ara ràpid i després ja passam a l'entrevista. Endavant, endavant. Endavant les atxes. Molt bé, pues, endavant vídeo. Molt bé, doncs, tenim amb nosaltres en Salvador Massip. Ara explicarem una mica qui és, però primer de tot li vull donar les gràcies a en Salvador. Sé que és una persona ocupadíssima i que és difícil trobar un forat per aquests problemes d'agenda. No ha estat possible fer l'entrevista en directe, però sí que hem trobat un foradet per poder fer aquesta gravació. Per tant, primer de tot, Salvador, moltes gràcies. Pues, començ presentant en Salvador Massip és investigador, dirigeix el Laboratori Mecanismes del Càncer i l'Envelliment a la Universitat de Leicester, al Regne Unit. Veig des de 2008, no sé si és la data de creació del laboratori, ja vares començar com a director en aquell moment. Sí, això va ser quan em vaig traslladar al Regne Unit des de Nova York, que és on estava abans fent un postdoctoral, i vaig començar ja portant el laboratori aquest que ha anat creixent els últims 18 anys. Sí, ja fa un cert temps, de 8 anys ja n'hi ha. És I major d'edat. I tant, ja s'ho pot independitzar. I veig que des de 2025, és a dir, aquest any mateix, també dirigeixes un altre grup de recerca a Barcelona, concretament el grup de Biologia de la Neurodegeneració i l'Envelliment al Centre de Recerca sobre el Cervell Barcelona Beta. Com es fa això de dirigir dos grups de recerca simultàniament? No sé. No és fàcil, no és fàcil, és que té les seves complicacions. Bé, bàsicament això ha vingut perquè des de fa uns anys ja que estic treballant també a la Universitat Oberta de Catalunya, tinc un peu a Catalunya, un peu i mig, i he anat muntant a poc un laboratori allà amb la idea de tenir dos laboratoris que interaccionen, que bàsicament treballen junts a diferents països. Per què? Doncs perquè hi ha coses que es poden fer més fàcil a Anglaterra i coses que es poden fer més fàcil a Catalunya. I estic jugant a les dues bandes per aprofitar tant els recursos com el personal com les possibilitats de fer coses un lloc i un altre. I això em permet
ampliar una mica el meu rang i la profunditat dels estudis que faig gràcies als col·laboradors que tinc a un lloc i un altre. I estem tot el dia doncs, enviant-nos mostres amunt i avall o enviant-nos gent amunt i avall i bàsicament funciona això com un sol grup. Sí, tenir recursos i facilitats per fer recerca mai és fàcil, mai n'hi ha prou, i recordem que aquest esdeveniment que feim és per recaptar fons per la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio, que aquest any es dedica a la recerca del càncer, i bé, després parlarem de que, bé, com el nom dels grups diu, la teva recerca està molt vinculada al càncer i intentarem aquí entre tots aportar una mica per ajudar en aquesta recerca, que és un tema importantíssim. Vull dir, tots tenim gent que ha estat afectada per càncer, per opera, i és un tema importantíssim. Continuant amb la teva presentació, no només ets investigador i publiques articles científics, sinó que també ets escriptor, has publicat diverses obres de divulgació científica, també novel·la i relats de ciència-ficció, fins i tot llibres per infants, he vist, i veig al teu web que també ets músic, vull dir, m'has d'explicar el secret per tenir temps per tot això, perquè és increïble. Molt bé, no sé si vols afegir qualque cosa a la teva presentació, activitats que estiguis fent ara treballant més darrerament, això. Ja no faig res més, em sembla que ja Déu-n'hi-do que aquestes. Ja està bé, no? És prou complicat. No, bàsicament és això. O sigui, la meva vida sempre està molt repartida entre la ciència, l'escriptura, sobretot són els temes que m'agraden. M'agrada tocar temes molt diferents i ho faig tant amb ciències com a escriptura. M'agrada conèixer i aprendre coses de moltes àrees. I darrerament també tota la vida estic fent música i darrerament tinc uns quants també més activitat en aquesta àrea i pujant i baixant entre Anglaterra i Barcelona és una mica la meva vida ara. Molt bé. Per la gent que estigui mirant el directe, si teniu curiositat sobre les seves obres o els grups als que toca i tal, al web massip.org Sí. .org trobareu tota la seva activitat i les seves darreres publicacions, llibres, música, etc. Que passau-hi un moment que tingueu perquè escriu coses molt interessants aquest home. Molt bé, recordem que tornem al tema bàsic que ens ocupa, que és la recerca sobre el càncer. Nosaltres, com ja saps, som una comunitat centrada en els videojocs, però clar, per la Marató ens agrada que hi hagi alguna activitat dins de tots aquests directes que fem, que hi ha partides comunitàries, entrevistes a gent del món dels videojocs, etc., que també hi hagi alguna cosa vinculada al que és el tema de la Marató. I per tant, voldríem que ens parlassis d'alguns temes que crec que són importants sobre la recerca en el càncer. I m'agradaria començar per una mica el que tu creus que han estat els descobriments més importants dels darrers anys en tema de recerca sobre el càncer. Repassant la història de la ciència del càncer, de la investigació del càncer, hi ha hagut un canvi bastant important, un punt d'inflexió al principi d'aquest segle, o sigui, fa 25 anys ara, no? El càncer, al llarg de tota la història, el càncer fa segles que el coneixem, de fet ja s'ha vist que els egipcis, algunes mòmies tenien càncer i tenien alguns tumors i ja intentaven tractar-los i curar-los. No entenem ben bé com funciona el càncer ben bé fins a mitjans del segle XX. I aquí potser aquest seria el primer punt d'inflexió, no? De dir, el càncer al principi es pensava que podia ser una malaltia infecciosa, perquè es va veure doncs, que alguns virus podien causar càncer, es pensava que potser són els virus que causen càncer. És cert, alguns virus poden causar càncer, però sobretot el càncer és una malaltia de gens que comencen a fer coses que són normals, no? Que són mutacions que passen de forma espontània i inesperada. I això es va començar a poder estudiar millor a partir de l'any 50, mitjans del segle XX, que és quan es descobreix l'estructura de l'ADN. Hem sentit parlar tots de la doble hèlix d'ADN, Francis Crick i com van descobrir Watson i Crick van proposar aquesta estructura, i això és important perquè és el moment
el qual ens permet saber on estan els gens. O sigui, ara tots tenim molt clar que els gens s'hereden, no? Passes de pares a fills o de cèl·lula a cèl·lula, passen els gens, tot això és molt senzill, però clar, això se sabia abans, però fins a l'any 53 no se sap on estan aquests gens. O sigui, no pots anar a estudiar-los perquè no saps on són. Estan en algun punt de la cèl·lula però no saps on són. Aquest és potser el primer moment que dius, ara podem anar a mirar gens i ara podem veure que el càncer és culpa d'un gen que no funciona o una sèrie de gens que no funciona. Això és al principi, anys 50, anys 60, 70. Anys 70 potser és els primers grans descobriments sobre el càncer. Fins a aquest moment, bàsicament, el càncer no es podia fer gran cosa. Llavors, els primers tractaments que es fan són tractaments, la quimioteràpia, radioteràpia que coneixem nosaltres, que és bàsicament matar mosques a canonades. No? Estàs donant coses molt fortes per matar les cèl·lules canceroses, però clar, té uns efectes secundaris molt importants. Segueix sent important avui en dia, segueix funcionant, segueixen unes eines molt bones, però clar, havíem de buscar una cosa més fina, més dirigida. I aquí és on hi ha la gran diferència, que comença, com us deia, a principi d'aquest segle, als anys 2000, principis dels anys 2000, és quan comencem a tenir les primeres teràpies dirigides, les primeres teràpies que van no a causar dany, a fer mal i a matar-ho tot, que és la quimioteràpia i la radioteràpia, això és matem-ho tot i ja veurem què surt. Si no hi ha més a dir, a veure, aquesta cèl·lula hi ha un gen que no funciona, doncs anem a veure què podem fer contra aquell gen concret, podem reactivar-lo, podem bloquejar-lo, què podem fer per aconseguir tractaments específics. I això es pensava, això va ser potser aquest punt d'inflexió que et deia més important fa 25 anys, i es pensava que això seria la cura del càncer. No? Ja recordo això, jo ja estava treballant en càncer, l'any 98 vaig començar a treballar en càncer i l'any 2000 pocs estàvem veient portades de revistes com el Time als Estats Units dient que el càncer ja està, ja el curarem, ja està, ja ho tenim, i això ja està. Els periodistes són molt perillosos amb la informació científica. Sí, perquè és molt fàcil fer un titular. Però és que la veritat és que és un titular que reflectia bastant el que estàvem creient tots els científics, no? De dir, ostres, sí, és això, o sigui, hem trobat quin és el taló d'Aquil·les del càncer, aquestes gens que estan mutats, doncs ja està, amb aquests tractaments ho tindrem tot. I malgrat tot, aquests tractaments han sigut molt bons, i evidentment això ha canviat del tot la cara del tractament del càncer, però no ha sigut la solució. Perquè el càncer és més llest del que ens pensàvem o és més complicat del que ens pensàvem. Perquè bàsicament el que tens és que, com que el càncer bàsicament és una cèl·lula que està constantment mutant el seu ADN, canviant el seu ADN, a través de tu li vas posant colls d'ampolla, li vas posant embuts, i dius, ara em vaig a matar totes les cèl·lules, però sempre hi ha alguna que s'escapa. I la que s'escapa després torna a fer créixer el càncer. I aquesta que s'escapa és resistent llavors en aquest tractament original. I aquest ha sigut el gran problema, no? Aquesta resistència. O sigui, els tractaments nous contra el càncer funcionen molt bé durant un temps. Llavors, a vegades hi ha aquesta explosió que torna a sortir al càncer. Com ho evitem? Un altre punt d'inflexió ha sigut el que vindria ja uns anys més tard, el que es diuen les teràpies de combinació. Podem barrejar, en lloc de fer un sol fàrmac d'aquests dirigits, podem fer 4 o 5 dirigides contra diferents dianes i entre totes a veure si tenim el càncer una mica controlat. I això seria potser des de les teràpies dirigides, teràpies aquestes combinades, com hem anat acotant i millorant més. I finalment, potser l'últim punt d'inflexió, que és més recent, dels últims 10 anys, o potser fins i tot menys, és les immunoteràpies, que bàsicament és reactivar el sistema immune per donar-li eines perquè el propi sistema immune mati les cèl·lules canceroses. Clar, aquest és el més net de tots perquè no estàs afegint cap substància química, no estàs danyant res, estàs simplement fent servir les teves pròpies eines, que elles soles ja haurien de ser capaces de lluitar contra el càncer, però arriba un punt que no poden, doncs donar-li l'energia necessària o la força necessària per fer aquest últim pas. Però per mi aquests han sigut els grans punts d'inflexió, de canvi, de millora del tractament del càncer. Però és important, quan parlem del càncer, ens centrem molt en el tractament. I per mi, potser el que està fent més canvis ara, o el que està millorant més l'expectativa de curació del càncer, no és el tractament sol, sinó el diagnòstic, com cada cop fem diagnòstic abans. O sigui, el diagnòstic precoç és l'altre gran descobriment del càncer. O sigui, a part de les teràpies dirigides, l'altre gran descobriment és com podem diagnosticar un càncer abans d'hora. Perquè temps per detectar un càncer sempre n'hi ha. El problema és que no sabíem detectar-lo i ara estem aprenent a tractar-lo. Per exemple, una cosa que segurament molts no sabreu. Quants anys creus tu que tarda un càncer a desenvolupar-se? Quant temps? Quan calcules tu que tarda un càncer? No sé, fa la impressió que és un procés lent, que al principi és molt petit i que arriba un moment perquè pot estar anys, segurament. Què diries? Digues un número a l'atzar, a veure com... No sé, 5 anys. La mitjana d'un càncer sol ser 20-30 anys. Uf!
I això no ho sap ningú. Això sembla que és una cosa que no se'n parla, perquè sempre Ostres. tothom... A veure, hi ha l'altre extrem, que és la gent que creu doncs, que un càncer el pots tenir d'un dia per l'altre. No? Ha tingut un disgust, he entrat un càncer. Això no és així. Un càncer és una cosa molt lenta i normalment tarda 20-30 anys en desenvolupar-se. Ostres. Per tant, tenim molt de temps per localitzar aquest càncer. Passa que no el trobem perquè no el veiem, perquè realment el càncer només és visible al tros final. No? Llavors, com ho fem per aprofitar aquestes 10, 20, 30 anys per trobar aquest càncer en els estats més inicials? Perquè com més aviat trobis el càncer, més coses pots fer per evitar-ho, per frenar-lo. Si tu enganxes el càncer en un estat final que ja ha donat metàstasi i ja està envaint altres teixits, allà és molt difícil que puguis fer res. O hauràs de fer tècniques de contenció i intentar aguantar-ho tot el que puguis. Si l'agafes molt aviat o en un punt al qual està encapsulat i no s'ha anat, llavors sí que pots fer moltes coses. Imagina't encara si el pots pescar quan és només un grupet de cèl·lules molt petites. I aquí és on estem. Si aquest període de 10, 20, 30 anys que està, o 15 anys que està silent, que no podem detectar el càncer, si trobem la manera de descobrir-lo, aquí canviarà radicalment tot. I estem en això, aquest diagnòstic precoç cada cop està augmentant més. Clar, m'imagino que no només és tenir tècniques que siguin capaces de detectar el càncer, sinó també que siguin aplicables a gran escala, perquè si tens una tècnica que és caríssima no pots fer un cribatge de tota la població perquè no hi ha recursos suficients. Molt bé, molt bé. Jo crec que és perfectament això el problema que tenim ara. O sigui, estem inclús no tan sols, fins i tot, no tan sols amb el diagnòstic precoç, sinó amb el tractament aquests nous que tenim, els problemes que tenim són molt cars. Són molt cars tots. Aquests tests cada vegada són més barats, està bé, però, per exemple, alguns tractaments són caríssims. Alguns d'aquestes immunoteràpies que estava parlant, ens estem anant a 100.000 euros l'any, coses absurdes. Per un pacient, diguem. Per un pacient, sí. O les teràpies aquestes de les cèl·lules CAR-T, que són les teràpies més noves que hi ha d'immunoteràpia, és bàsicament agafes les teves pròpies cèl·lules immunes, les treus, les modifiques genèticament i les tornes a posar. Aquest procés pot costar $500.000, pot costar unes borrades. I clar, quan penses en un sistema públic de salut com el nostre, com es pot permetre això si el càncer és una malaltia molt freqüent? O sigui, tenim tractaments que podrien... Hi ha certs càncers que responen molt bé a aquests tractaments, no tots, però alguns funcionen, algunes leucèmies, per exemple, alguns càncers de la sang responen molt bé, però clar, has de tenir els diners per poder-ho fer a un número de la població suficient. Si no, això queda només per la gent rica que se pot pagar la seva butxaca. Clar, és molt complicat. Sí, això enllaça una mica amb la següent pregunta que tenia preparada, que són quins són els desafiaments pels propers anys i pel que dius que un és aquest, fer que tant tractaments com diagnòstic no només siguin millors, sinó que siguin més barats i que es puguin aplicar a quantitats més grans de gent. Sí, i encara més, jo diria que si poguéssim anar fins i tot abans i fer més prevenció, jo crec que aquí seria la gran millora. Però és el que deies, que diem, o sigui, el càncer és tota una qüestió de temps. Si tu l'enganxes o l'evites, pots fer moltes més coses que no si ja el tens allà establert al final. Per tant, com anem cap a actuar al principi? Jo crec que hem de conscienciar molt més la població en temes de prevenció, que això ens costa una mica, no? Per exemple, hem millorat molt amb el tema del tabac, però tot i així encara hi ha gent que fuma, que és bastant incomprensible, perquè és una manera molt important d'augmentar el risc de càncer de pulmó i d'altres tipus de càncer. Per tant, això és important. El problema és que cada cop, per exemple, estem anant més cap a dietes que són dolentes pel càncer. O sigui, venim, en teoria, de la dieta mediterrània, que és la dieta que sabem més sana que hi ha, que es coneix, i estem anant cada cop més cap a la dieta anglosaxona, que és més basada en carn vermella, en greixos, i ara sobretot en menjars processats, i tot això, excessos de calories, coses que no van gens bé. I això acompanyat, a la vegada, que som una societat cada cop més sedentària. Estem tot el dia asseguts, les nostres feines són bastant d'estar asseguts, no són físiques, i a més després arribem a casa i ens assiem al sofà a veure la tele. Doncs, o sigui, clar, això és un problema. Llavors, manca d'exercici, dieta que no és la correcta, tòxics com pot ser el tabac i l'alcohol, que a casa nostra l'alcohol també és un factor social també afegit, que és molt difícil de frenar. Si sumes tot això, clar, això és responsable de molts càncers. O sigui, s'ha calculat que més d'un terç dels càncers, fins al 30% només dels càncers es podrien evitar si controléssim tot això. Clar, això seria molt... La vida és que salvaríem només amb això. Per tant, com deia, no tan sols és millors tractaments, sinó anar més enrere, millors diagnòstics i ja podem millor prevenció, encara millor. Jo crec que són els reptes importants a nivell genèric i ara ja a nivell potser més
més ètic fins i tot, és com fem arribar aquests tractaments a tot el món. Mhm. Perquè estem parlant molt des del punt de vista europeu, que clar, nosaltres més o menys ho tenim això força Sí. bé, però aquests tractaments no arriben no se poden permetre i no arriben a països d'Àfrica o d'Àsia Mhm. o Sud-amèrica. I encara més, hi ha per dir-ho d'alguna manera, un racisme endèmic a la ciència, que és Mm. que vol dir que bàsicament tot el que estudiem científicament està molt esbiaixat cap als caucàsics. O sigui, totes les Sí. bases de dades que tenim estan basades en els blancs. Mhm. Llavors, jo fa uns anys, per exemple, vaig anar a Nigèria per una cosa d'una col·laboració i parlava amb uns Mhm. hematòlegs allà. Jo normalment estudio càncers de la sang, Mhm. tipus leucèmies, i jo els deia, bueno, estem aquest fàrmac nou que estem provant, unes coses de la leucèmia i tal i qual, i em deia, va, sí, bueno, aquesta leucèmia que em parles tu, la leucèmia limfàtica crònica, jo la veig a Nigèria amb un pacient totalment diferent del que veus tu. El meu pacient Mhm. és molt més jove i té uns Sí. símptomes diferents. És la mateixa Mhm. malaltia, perquè les cèl·lules són les mateixes, passa de la mateixa manera, Sí, sí. però, però no reacciona de la mateixa manera. I clar, els fàrmacs que tenim pels pacients de Nigèria són els mateixos fàrmacs que donem a un pacient de Barcelona. I no Mhm. és el mateix, no té el Sí. mateix, no té els mateixos gens, no té el mateix entorn genètic aquest pacient. Llavors, la majoria de la medicina occidental està dissenyada a partir doncs, de les poblacions Mhm. caucàsiques europees. Llavors, estava parlant fa poc amb el director d'un centre de leucèmia a Barcelona i em deia, clar, jo estic fent un projecte ara comparant afroamericans, que tens doncs, la genètica africana traslladada doncs, als Estats Units, Mhm. afroamericans i americans d'origen europeu, caucàsic. Mhm. I clar, el que estic veient són molt diferents, les mutacions Clar. són diferents, els Mhm. canvis de les calors són diferents, i clar, la resposta als fàrmacs serà diferents. Per tant, no podem tenir un fàrmac dissenyat per blancs que el donem a tot el món, perquè no funcionarà, amb el patogí d'aquesta gent no els hi funcionarà. I aquest crec que és un dels reptes pendents que tenim. Com Mhm. democratitzem una mica més els tractaments i els fem més amplis i ampliem les bases Mhm. de dades per incloure tota aquesta gent. I això està canviant molt. Hi ha molts científics que han començat a pensar fa temps i estem començant a incorporar dades d'aquests pacients Mhm. als nostres estudis. Però anem molt endarrerits en aquest tema. Sí, clar, la ciència arrossega tota una sèrie de biaixos. El racial és grossíssim, però també biaixos de gènere. Vull dir, hi ha Oh, sí, sí. moltíssima recerca feta principalment amb homes, perquè en dones el tema hormonal o en femelles, fins i tot d'animal Sí, sí. d'experimentació, complicava molt, els resultats eren menys clars, ho farem només amb mascles i a poc, com dius, se van intentant corregir aquests biaixos, però arrossegam Sí, sí, sí. molta Sí, sí, cosa encara. és totalment així, és totalment d'acord, perquè la mateixa manera que és eurocèntrica la recerca, també és androcèntrica i està molt Sí. basada en resultats en humans. Però el fet que dius, perquè clar, tu quan dissenyes un experiment, si vols afegir la variable del sexe, has de multiplicar per 2 el número Mm, de sí. ratolins que tens o el número d'humans amb el qual Mm, experimentes, i clar, és el doble de preu. Amb la qual cosa, doncs, quan els investigadors deien això, deies, bueno, ho faig només amb mascles, que són més fàcils, efectivament, sí. perquè les femelles són més complexes d'entendre, perquè les hormones juguen papers que no entenem del tot. Mm, Llavors, clar, al final, anys i anys de fer només això, t'has quedat amb dades que funcionen amb homes, però mm, no sabem si funcionen amb dones. I mm, molts tractaments, les dones no responen de la mateixa manera, que tenen el seu fetge metabolitzat diferent i sobretot el seu sistema immune és molt diferent al nostre. mhm, Els estrògens determinen molt la resposta immune i segurament per això també les dones viuen més que els homes perquè el sistema immune els hi funciona millor. Però clar, mhm, amb aquest sistema immune que respon diferent i estem parlant d'immunoteràpies contra el càncer, clar, la immunoteràpia si està pensada per un home, amb la dona funcionarà diferent. I això encara hi mhm. estem treballant. Doncs, efectivament, jo crec que són reptes aquests que van en la direcció d'això que anomenem medicina personalitzada, que Sí. és la gran revolució de la medicina d'aquest segle, Mhm, que des d'això, des de principis de segle es va començar a parlar de dir, va, a veure, estem donant el mateix fàrmac a tothom perquè té la mateixa mhm, malaltia. I això no pot funcionar perquè tothom és genèticament diferent. mhm, No considerant ja poblacions com europees, africanes, asiàtiques, que són genèticament hi ha un background diferent, sinó mhm. de tu a mi, per exemple, la resposta a un fàrmac serà diferent, segurament. Sí, Llavors, sí. a veure, jo tinc mal de cap i em dones una aspirina, igual no em fa res. I en canvi, tu una aspirina et funciona molt bé. Jo, en canvi, m'he de Mhm, prendre doncs, un Gelocatil, no? Doncs, sí. clar, això és una cosa tan simple com això, que no tothom respon igual als fàrmacs, doncs això no sabem què ho justifica, quins gens o quina informació podem tenir. Hi ha malalties, i el càncer és una d'elles, en les quals hem començat ja a aplicar tot això, tota aquesta Mhm, medicina personalitzada. Estem començant a fer això, no? Per exemple, agafes un càncer, estudies les mutacions que té i en funció de les mutacions li dones un fàrmac o un altre. L'exemple més mhm, clar
és del càncer de mama. El càncer de mama han tingut en aquests moments té una curació del 80% o més, perquè Ostres. hem après, si és un dels càncers que és molt freqüent encara, però és un dels càncers que millor es cura, perquè hem après a fer això, separar, no? Mhm, Que es diu estratificar. O sigui, aquest pacient li donem aquest fàrmac, aquest pacient li donem aquell fàrmac, aquest pacient li donem un altre fàrmac, en mhm, funció d'uns quants gens com estan de mutats. Si això podem fer-ho a totes les malalties, serà fantàstic, o a tots els càncers, que encara no hi som. El que permetrà és, per exemple, recuperar fàrmacs que en el passat havíem descartat perquè pensàvem que no funcionaven. mhm, Imagina't, tu fas un assaig clínic, no?, d'un fàrmac i dius, bueno, el dono en aquests pacients contra el càncer, per exemple, i veig doncs, que, ostres, no funciona perquè tinc una resposta dels pacients i la majoria no responen. Dius la majoria, però clar, imagina que aquests de la punta sí que estan mhm, responent. Ets un clar, 1% que respon. Clar, si només un 1% respon, dius aquest fàrmac és un fracàs, perquè el 99% mhm, no responen. Ostres, però per aquest 1% funciona. mhm, Llavors, si podem saber qui és aquest 1%, i tenim un fàrmac que funcionarà al 100% si només el donem a aquestes mhm, persones. O sigui, tenim fàrmac que serà curador per un grup petit. mhm, Per tant, estem tornant enrere i dient, a veure, tots aquests fàrmacs que dèiem que no funcionen, anem a buscar quina és la població en la qual sí que funciona, que segur que hi ha un 1%, un 5%, un 0,3% que mhm. sí que li va bé. I anem a veure si podem saber qui són i predir qui respondrà a aquest fàrmac. Llavors, amb això pot canviar radicalment la manera de tractar càncers i, al final, altres malalties. Clar, això del medicament descartat, clar, és molt interessant, realment no m'ho havia plantejat mai, però sí que veig que pot xocar una mica en la lògica capitalista de que un medicament que és efectiu contra un grup petit de gent no és interessant perquè econòmicament no és prou profitós i també en el tema de que no ho sé, jo de vegades penso que ja va passant el tema de la pandèmia i les vacunes i tot això, que hauria d'haver companyies farmacèutiques públiques. És igual que la recerca contra antibiòtics, hi ha centenars d'antibiòtics que se coneix que són efectius, però com que només són per un grup molt petits de germans, de microorganismes, doncs no se comercialitzen. Hi ha aquí temes econòmics també bastant complicats. Sí, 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 sí. A veure, has tret un tema molt interessant, que és el tema de la relació entre el costat públic i el costat privat de la sanitat. Mhm, Tal com el tenim dissenyat, jo crec que la pandèmia que citaves tu és un exemple molt bo de com no podem prescindir de les farmacèutiques. O sigui, mm, sistema públic i sistema privat no els queda més remei que treballar junts perquè depèn l'un de l'altre. Per sí. exemple, la pandèmia, la vacuna contra la Covid va ser iniciada a partir de recerca finançada públicament, o sigui, Mm, realment la base de la recerca la paguen els estats, però un estat o un govern o una sèrie de governs no tenen prou diners per generar prou. Si tu dius ara mm, necessito 500 milions de dosis de vacuna, no hi ha ningú que tingui diners per fer això. Una farmacèutica sí que els té. mhm, Llavors la farmacèutica agafa aquesta informació que hem generat públicament i la privadament explota. Clar, això mhm, fa per un benefici, com bé dius tu, o sigui, mm, no ho fan per l'amor a l'art, o sigui, nosaltres investiguem, en principi, per salvar la humanitat, les farmacèutiques treballen per guanyar diners. Ja està bé. Ara, correcte. si trobes la manera de controlar-ho, d'evitar que es passin, ja podem jugar a aquest joc. O sigui, ja està bé. No? O Mhm, sigui, podem incorporar, o sigui, una solució és la que dius tu, anem a fer farmacèutiques privades, públiques, això podria ser una solució molt interessant, i si no, anem a fer que les farmacèutiques privades juguin al joc fent servir les nostres normes. O sigui, al cap i a la fi això mhm, ve dels nostres diners que invertim. Per tant, d'acord, vosaltres heu de fer diners, però fareu diners de la manera que nosaltres direm. O sigui, jo crec que en un control, que seria una solució, un control millor del mercat capitalista. No pots deixar que el capitalisme funcioni pel seu compte en el camp de la salut, perquè la salut no són sabatilles, no estàs venent roba aquí, mhm, estàs jugant amb la salut de la gent. Per tant, el que no podem permetre, i això tornant al càncer és un dels temes potser més crítics, és el que dèiem al principi, no? Que les farmacèutiques puguin posar el preu que volen els fàrmacs. mhm, El que estem fent aquí, clar, estem tornant al que dèiem, no? O sigui, depenem de les farmacèutiques perquè facin aquesta recta final de posar un fàrmac a punt. mm, I han de pagar una sèrie d'estudis clínics, una sèrie de producció, és molt car això, i cada farmacèutica doncs, inverteix literalment milers de milions en desenvolupar un fàrmac. I d'aquests fàrmacs, molts no arriben al final, perquè es demostra que no sí. funciona o el que sigui. Per tant, han de recuperar la inversió. I el que fan és posar el que sí que els hi funciona, el posen al preu que volen,
per poder recuperar el màxim ràpid possible tota la inversió, que té una lògica des del punt de vista capitalista, però des del punt de vista de salut no té lògica, perquè estàs venent fàrmacs a 10.000 euros, a 20.000 euros la dosi, i dius, clar, a veure, aquest fàrmac de produir no et costa 20.000 euros, et costa 2, potser. I tu que estàs posant 20.000 euros perquè necessites recuperar uns milers de milions que has posat, d'acord? Val, molt bé. Potser pots recuperar-los en 20 anys en lloc d'en 2 anys, no? O sigui, perquè puguem tots... anem a trobar incentius perquè les farmacèutiques puguin espaiar una mica més aquesta recuperació de diners i en sortim tots beneficiats. Una cosa que s'ha proposat, per exemple, és a canvi de que els fàrmacs siguin més barats, fem que les patents siguin més llargues. O sigui, que una companyia farmacèutica tingui una patent que li duri més temps, pugui explotar aquest fàrmac durant més temps i que no es posi el preu tan bèstia en els primers anys. Perquè aquest preu acaba baixant, però clar, durant els primers 10 anys, el que sigui, és tan car que no podem fer... No serveix per res aquest fàrmac, no el pots donar a ningú. Clar, llavors això és més complicat del que sembla, pel que deia, perquè el sistema no pot sobreviure ni només amb el privat ni només amb el públic. De la mateixa manera, si tallem tota la inversió pública en recerca, les farmacèutiques no arribaran enlloc, perquè dius tu, perquè hi ha certs productes, per exemple, temes com això, com els antibiòtics, coses que potser ni s'hi fiquen les farmacèutiques o buscaran només grans fàrmacs i una farmacèutica amb 2 fàrmacs que li funcionin ja no necessiten investigar més, no? Ja en tenen prou. I el que buscaran és un Viagra i una cosa que faci créixer el cabell i un Ozempic. Amb això ja en tenim, ja fas... I clar, aquí no investigaries sobre el càncer, no investigaries res, perquè amb això ja faries diners, no? Doncs crec que trobar aquest equilibri entre l'interès públic i l'interès privat en fer diners, jo crec que si es fa d'una forma racional, pot funcionar. Tal com està ara, no, estic d'acord. El sistema està desequilibrat i són hostatges de les companyies farmacèutiques, bàsicament, perquè fan una mica el que volen. Molt bé, tornem als meus apunts que tinc aquí. Hem parlat de moltíssimes millores que hi ha hagut en el tractament, de diagnòstic i temes molt prometedors pels propers anys i totes aquestes estadístiques que un 80% de càncers de mama se curen, sí que fa socialment la impressió que el càncer està més present que mai. És com si hi hagués tant de càncers o més que fa 20 anys. Això és una sensació subjectiva, no sé si tens dades sobre això. Realment n'apareixen igual però se curen molt més? Quina informació tens sobre aquest aspecte? Sí, no és subjectiu. El càncer està pujant, efectivament. Estem veient augment en càncer, sobretot perquè el que no para de pujar és l'esperança de vida. Llavors, clar, el càncer és una malaltia relacionada amb l'edat. Com més vius, més risc tens de tenir càncer, fins a cert punt. A partir dels 80 o així ja comença a baixar el risc, però d'entre els 60 i els 80 i pico, doncs ja com més anys passen, més risc tens de càncer. Cada cop tenim més gent que arriba als 80, doncs cada cop tenim més càncer. El segle passat, quan l'esperança de vida era molt, molt menor, no arribava ni 60 anys de mitjana, doncs clar, el càncer era molt menor. Però a mesura que vivim més, tenim més càncer, això és clar. Segon motiu, vivim en entorns cada cop més tòxics, pel que dèiem, perquè el tema de la dieta cada cop és pitjor, cada cop els joves comencen abans a menjar malament. És cert que hem millorat amb el tema de fumar, cada cop n'hi ha menys, això està bé, però, per exemple, respecte a la generació anterior, ara fumen les dones, que les dones als anys 50 no fumaven, per exemple. O sigui, l'últim segle tenim de cop i volta dones que estan començant a fumar, la qual cosa ha tardat una mica, però ara hi ha el càncer de pulmó ja amb les dones semblant al dels homes. Sumat també amb la contaminació també és un problema, les ciutats cada cop estan més contaminades, cada cop vivim més en entorns urbans, o sigui, em sembla que entre el 80 i el 90% de la població humana de tot el planeta està en un entorn urbà, i els entorns urbans per defecte són normalment més tòxics, més contaminats. Per tant, tot això sumat fa que hi hagi més freqüència de càncer. Ara bé, és una mica el que deies, cada cop n'hi ha més, però cada cop se'n curen més. Per tant, cada cop es mor menys gent de càncer. El càncer fa 40 anys o menys, era gairebé un diagnòstic mortal. O sigui, tu tenies càncer i ja està, ja no tenies res a fer. Avui en dia, clar, o sigui, és molt diferent. O sigui, si pensem, per exemple, els meus avis, dels 4 avis, 3 van tenir càncer i es van morir del càncer. En canvi,
els avis del meu fill, o sigui, els meus pares, i una generació Mhm. més tard, 3 han tingut càncer, però s'han salvat 2. Mhm. O sigui, ja és diferent. O sigui, Sí, sí. ja, la supervivència ha augmentat moltíssim només en una generació. Mhm. Llavors, clar, no està potser baixant el nombre de càncer, però sí que està pujant molt la supervivència, fins al punt que, Mhm. val, d'acord, càncer doncs, en tindrà, doncs, a les estadístiques dius, una de cada 3 persones o una de cada 2 persones, una de cada 2 homes o una de cada 3 dones acabarà tenint càncer, és a dir, gairebé segur que càncer en tindràs una prop, com deies tu, és una malaltia molt Mhm. freqüent. Ara Sí. bé, si la supervivència en aquests moments ja està per sobre el 60% de mitjana i Mhm. alguns càncers com el de mames, 80 i tant per cent, Mhm. de pròstata, entre 80 i 90%, de testicle, gairebé el 100%, Mhm. de colon també està força elevat. Clar, és bastant prometedor en el sentit de Mhm. que I val, tant. tenim una malaltia que és greu, tenim una malaltia que un tractament que és dur, però les possibilitats de superar-lo són Mhm. bastant elevades. Clar, encara tenim càncers que ens baixen molt la mitjana, per exemple, càncer de pàncreas, càncer Mhm. de cervell, són càncers molt difícils de tractar i Mhm. aquests, la supervivència, o el de pulmó mateix, la supervivència és bastant baixa en aquests casos. Mhm. Però a mesura que anem detectant-los abans i a mesura que anem, per exemple, Mhm. un dels problemes del càncer de pàncreas és que és tan mortal és perquè no el veiem, fins que està molt avançat, perquè no Clar. té cap marcador, no et dona símptomes, no està allà amagat en Mhm. el càncer, al pàncreas, i fins que no surt, Sí. i quan surt ja és molt tard, no? Per Mhm. tant, anar millorant amb el diagnòstic precoç, anar millorant amb el tractament, o sigui, cada cop veurem més i més i més càncers que pujaran aquests percentatges de 80-90% de curació. Mhm. Per tant, sí, seguirem tenint càncers, sí, segurament el càncer seguirà pujant, i si tot va bé, el càncer, jo crec que el càncer l'hem de veure com una malaltia que hauria de ser, si tot anés bé, en el futur, una malaltia com la hipertensió. O sigui, hipertensió, segur Mhm. que et coneixes mil persones que són Sí. hipertenses. Sí. Gairebé tota la gent gran és hipertensa. Però et prens unes pastilletes i més o menys estàs controlat, i Mhm. la major part de la gent pot anar tirant amb, pensa, hipertensió o diabetis. La diabetis era una malaltia mortal fa 100 anys o I 100, tant. 150 anys. Sí, Ara, en sí. canvi, el diabetis és que, bueno, pues la pastilleta o pues la insulina, el que sigui, és inconvenient, Mhm. evidentment, no és cap alegria tenir una diabetis, però almenys no és una malaltia que et matarà en la major Mhm. part dels casos. Doncs podem aconseguir que el càncer sigui així. Podem aconseguir que el càncer, mira, tinc un càncer, ostres, quina putada, és una malaltia que Mhm. serà dura, però, bueno, és igual, m'aniré prenent la pastilla, aniré Mhm. controlant i poder anar vivint i m'acabaré morint de vell amb el meu càncer, però sense que em doni problemes. Podem arribar a aquest punt amb la majoria de càncers, que aquest seria una mica l'objectiu. Sí. Mhm. Llavors allò que veiem a les pel·lícules dels anys 80, oh, tenc càncer. Quant de temps me queda? Sí. Era una sentència de mort. Recordo les Sí. pel·lícules dels No, anys no, sí, 80 i això. sí, sí. Ara jo crec que estem en una pantalla diferent. O sigui, primera, perquè això els veiem abans, i dius, vale, tenim un càncer, vale, prepara't perquè ara hauràs de passar uns tractaments durs, Mhm. però si tot va bé, aquest càncer el podem alentir, com deies, i Mhm. anar retardant. I si la mitjana de la majoria de càncers comencen a aparèixer entre els 60, voltant de 60 i tants anys, clar, si aquest càncer tu el pots retardar 20-30 anys, perquè fas que Mhm. creixi molt lentament o no doni problemes, ostres, ja et moriràs de vell, o sigui, ja Mhm. arribaràs als Sí. 90 o el que sigui, no hi ha cap problema. El problema és això, que tinguis un càncer que et digui, no, és que queda un mes de vida o et queda un any de Mhm. vida. Però aquests són els càncers d'evitar aquest punt, no? De descobrir un càncer quan realment no hi ha res a fer. Però Mhm. això, per sort, cada cop és menys. Molt bé. Pensava, ja no me queden moltes preguntes. No, me'n queden unes quantes de suculentes. Però què és temps? Que se'ns acabarà el temps ràpid, ja Sí, veuràs. sí. Parlaves molt de la influència de la contaminació i de l'alimentació tòxica, l'increment de freqüència de càncers. Una paraula així com a de moda ara són els microplàstics, que sembla que els microplàstics són culpables de tot. En temes de càncer, com està la recerca en microplàstics? Hi ha una relació clara? És encara una cosa emergent? No hi ha cap dada, encara que jo sàpiga, prou concloent. A veure, evidentment, els microplàstics no poden ser bons, és una cosa Mhm. és una cosa que no és orgànica, no és natural, diguéssim, i Mm. ens l'estem ficant al cos i està entrant per tot arreu. Tot el que és micro, a més, és més difícil de controlar, perquè no saps on va. És tan Sí, petit que es cola i pot acabar donant problemes. S'ha vist doncs, que acumulem microplàstics al cervell, per exemple. sí. Clar, és una cosa que dius, a veure, això Com segur que ha de arriben donar allà? problemes. És que... Com arriben, no? Això ha de donar problemes segur, no? Mhm. Però amb el càncer no hi ha un lligam tan directe. O sigui, pensem que Mhm. el càncer és una malaltia que ve causada, com dèiem al principi, perquè alguna cosa passa als gens que espatlla els gens, no? Hi ha aquestes Mhm. mutacions que fan que els gens no funcionin. Per tant, necessitem alguna cosa que muti els Sí. gens.
Llavors, els plàstics en si mateixos, a veure, són tòxics, tenen problemes, però causar mutacions directes o alterar els gens, que jo sàpiga, no s'ha demostrat encara, que no vol dir que no sigui possible, o que no vol dir que no puguin ajudar d'una altra manera, però causar el càncer o arrencar un càncer, no ho sé, no ho veig. Bueno, tot pot passar, però de moment no tenim prou dades. Ara, és una mica també quan parlem, per exemple, dels microones causen càncer o els telèfons causen càncer. A veure, són coses que s'han dit des de fa molt temps, s'ha investigat, i clar, la radiació que emet un telèfon, que emet radiació, com el microones emet radiació, són radiacions amb una energia molt baixa. Tu quan poses aquesta radiació en una cèl·lula, l'ADN no li fa res. No té prou energia per canviar l'ADN. Per tant, si no pot canviar, a veure, causar el càncer no pot causar-lo. S'està discutint de si aquesta radiació dels microones, o del telèfon sobretot, pot generar inflamació i la inflamació ajuda al càncer, això seria una altra història, però causar el càncer per mutar l'ADN no. A l'altre extrem de la radiació tenim la radiació d'ultravioleta del sol o la radiació gamma dels raigs X, que aquestes tenen molta energia, és al contrari, és la radiació amb més energia, i aquestes sí que muten, aquestes ho sabem perfectament que descarreguen l'ADN. Llavors aquestes sí que causen càncer. Però a l'altre quant de l'espectre, doncs aquestes no. I amb el microplàstic crec que passen una cosa així. De moment no tenim cap evidència que tingui la capacitat de mutar l'ADN. Però bé, és un tema molt nou, microplàstics és un tema que estem estudiant des de fa molt poc, i pot ser que tinguem sorpreses i trobem alguna implicació que ara mateix no sabem. Molt bé, ja darreres preguntes. Els grups de recerca que lideres combinen càncer i envelliment, que és una cosa que pot ser a primera vista, es diu sí, com més vell més probabilitat de tenir càncer, però així a nivell mecanístic això no té una relació molt evident. I crec que és interessant comentar-la. Ens podries explicar una mica per on va la cosa, aquesta relació entre càncer i envelliment? Sí, hi ha una relació molt clara, o sigui, més clara del que sembla. Això, el meu grup es diu la investigació de la biologia del càncer i l'envelliment, perquè estan les dues coses molt lligades. De fet, jo vaig començar estudiant càncer i això em va portar a estudiar envelliment, i ja estic fent les dues línies, el càncer i l'envelliment, perquè realment hi ha molta relació. Primera, la que dèiem, la que has dit tu abans, la que hem dit diverses vegades, no? Doncs que com més grans som, més risc de càncer. Per tant, el càncer és una malaltia de l'envelliment, és una malaltia relacionada amb l'envelliment. A veure, l'envelliment no és la causa del càncer, però l'envelliment provoca que el càncer, o ajuda que el càncer surti. O sigui, nosaltres no tenim càncer durant les primeres 5-6 dècades, o menys 4-5 dècades de la nostra vida, no tenim càncer, perquè els sistemes de defensa funcionen molt bé. Els problemes existeixen igual, el que passa que la defensa ens la para. El que passa a partir de cert moment, quan entra l'envelliment en marxa, és que els sistemes de defensa que tenim comencen a no funcionar bé. I això no és culpa del càncer, és culpa de l'envelliment, és culpa de que l'envelliment fa que les defenses baixin, i això fa que llavors el càncer pugui sortir. Un cop més, l'envelliment no està causant el càncer, però sí que està obrint la porta a que el càncer passi. Això passa amb el càncer, passa amb l'Alzheimer, passa amb la diabetis, passa amb la fibrosi. Hi ha moltes malalties que no estan causades per l'envelliment, però l'envelliment les accelera, diguéssim, els dona la possibilitat de que floreixin. I això són les malalties de l'envelliment. Per tant, això seria el primer lligam, no? Aquesta predisposició de l'envelliment, biològicament l'envelliment fa pel càncer. Però és que, a més, si vas més al fons, el que veiem és que alguns dels mecanismes anticàncer són mecanismes que ens fan envellir. És a dir, fins a cert punt, potser la protecció contra el càncer és un preu que paguem en forma d'envelliment. És a dir, és una conseqüència, un efecte secundari de no tenir càncer és que envellirem. Això, com s'explica? A veure, bàsicament, la selecció natural, si pensem en l'evolució, la selecció natural el que busca o el que afavoreix és qualsevol tret que ens permet reproduir-nos millor. Bàsicament, això és el que ens ha guiat tota l'evolució. Qualsevol moment en què hi ha una mutació i aquesta mutació fa que aquell individu i els seus descendents es reprodueixin millor, doncs aquest canvi genètic es queda incorporat en el genoma de l'espècie. I així hem arribat els humans a ser tan llestos i tan espavilats, perquè això ens permet reproduir. És claríssim que som, de fet, els humans se'ns diu que som un model de mala herba perquè hem acabat estenent-nos per tot el planeta. Som perfects, som boníssims a l'hora de reproduir-nos, som molt bons. O sigui, altres animals fan altres estratègies, que és, per exemple, tenir moltes cries i les que sobreviuen doncs tiren. Nosaltres tenim una sola cria, però la cuidem molt bé i aconseguim escampar-nos pel planeta. Doncs, de la mateixa manera que l'evolució ens ha portat fins aquí, també és cert que l'evolució només actua en aquests anys reproductius, fins a la reproducció. O sigui, el que passa després de la reproducció ja no li importa l'evolució, perquè el que farà l'evolució és que siguem capaços de reproduir-nos molt bé. Per tant, tot el que ens manté
vius i actius i en bones condicions per reproduir-nos es manté, s'incorpora. Per tant, totes les defenses aquestes que tenim funcionen molt bé mentre estem en edat reproductiva. Aquests primers 30-40 anys de la nostra vida, aquí estem superben protegits perquè l'evolució ens ha seleccionat totes les coses que ens protegeix contra això. Ara, el que passa un cop ja no ens reproduïm, a l'evolució no li importa, perquè ja no s'hi fixa, ja no se selecciona el que passa després, perquè ja no hi ha cap motiu per seleccionar aquests gens. Llavors, una cosa que és bona al principi de la vida, però té efectes secundaris a la segona part, quan ja no ens reproduïm, això no estem protegits contra això. I això podria ser l'envelliment. Això es diu pleiotropisme antagònic, que és una paraulota molt grossa, que vol dir, pleiotropisme vol dir que té més d'una funció, una cosa que té funció, i antagònic vol dir que és bo i dolent. És a dir, bàsicament, una cosa que és bona durant els primers anys de la vida pot convertir-se en dolenta a la segona part de la vida. I això és una de les teories que explica l'envelliment, que una sèrie de processos anticancerosos que funcionen molt bé durant les dècades primeres, que ens permeten això ser més efectius reproduint-nos, quan deixem de reproduir-nos, els efectes secundaris d'això acaben sent un problema, causant l'envelliment. Això seria una de les possibles lligams. Sí. Doncs, una de les teories interessants sobre aquest tema, per exemple, és per què les femelles humanes viuen tant de temps. O sigui, proporcionalment són més longeves que les femelles dels altres mamífers, dels altres primats. I això ha de tenir una explicació evolutiva. Per què es mantenen les postmenopàusia, les femelles viuen més temps, quan ja han passat la seva utilitat, diguéssim, per l'espècie. Però llavors s'ha arribat a la conclusió, el que es diu la teoria de les àvies, que potser l'heu sentit parlar, que el que diu bàsicament és que en un grup, això ve evidentment dels primers grups humans, quan estàvem sobrevivint allà en un entorn salvatge, el que passava és que les femelles que vivien més temps i tenien aquesta edat, més espai en aquesta època postreproductiva, aquestes àvies, el que feien era ajudaven els nets a sobreviure. I, clar, això era un factor que influïa, no influïa en la seva reproducció, però influïa en la reproducció de la seva família, de les seves netes. Per tant, tenir àvies era un avantatge evolutiu, perquè ens ajudava a reproduir-nos millor. I això és la teoria de les àvies, que això explicaria per què la selecció natural ha fet que les femelles humanes visquin més del que els toca. Això, evidentment, no té cap sentit ja dintre del món modern, en el qual tenim mil maneres d'assegurar-nos que tots vivim més temps, però dintre la lògica evolutiva de l'època precientífica, diguéssim, humana o prehistòrica, sí que tindria un sentit per explicar per què hi ha aquesta longevitat inusual de les femelles humanes. Sí, clar, el que és la vida moderna a nivell evolutiu és res, és un període curtíssim, no ha tingut efectes damunt l'ADN humà, pràcticament. Pràcticament. Molt bé, molt interessant. I ja, la darrera pregunta que me quedava i que enllaça una mica amb temes que hem tocat abans, i que és que en aquests darrers anys s'ha vist com un auge de moviments que són, diguem, anticientífics, tipus antivacunes, és de que pot tenir una certa base per unes publicacions antigues que tal i qual, fins a coses que no tenen ni cap ni peus, com terraplanisme. També ara estava pensant a veure si aquests moviments o aquestes filosofies que desconfien de la ciència moderna, si també poden tenir a veure amb això que deies de la prevenció, això que deies de no fumar, no alcohol, no segons quin tipus de dietes, etc. Quan jo era petit ja se deia. Feis això perquè redueix el risc de moltes de malalties i tal, i 40 anys després continuem havent de fer molt d'èmfasi en aquests temes perquè la gent no ho fa. I què estem fent malament? Per què la ciència no està, el que diu la ciència no se li està fent cas, com a mínim no dins tots els prou cercles o dins els cercles adequats? Molt bona pregunta, però la veritat és que no ho sé. M'agradaria tenir la resposta. Sí que és cert que estem veient, precisament al contrari, estem veient ara, liderats per un país com els Estats Units, que abans era la primera potència de recerca, estem veient una campanya anticiència brutal, no? Antiuniversitats, anticiència, anticoneixement, antiintel·lectuals, molt bèstia, fins al punt d'això
de desconfiar de les dades científiques que estan basades doncs, en dades sòlides i anys de recerca i substituir-les per, no sé per què, per aquestes idees que, no, com deies tu, no estan basades en res. Clar, això és molt perillós, aquesta davallada que podem tenir doncs, de coneixement. O sigui, el primer impacte, per exemple, que ja l'estem veient, és que els pares no vacunen els seus fills i els fills estan tornant a tenir infeccions de malalties que no veiem, no? Sarampió, galteres, fills de la polio, el que sigui, Sí, pot tornar a sortir. malalties que en principi estaven erradicades i se tornen a trobar. És que I clar, és una paradoxa, per exemple, el tema de les vacunes, una de les paradoxes és que com millor funciona una vacuna, menys important es pensa que és. Perquè, clar, tu el sarampió, dius, el sarampió no és res, el sarampió que és una malaltia, això és una malaltia de fireta. Bueno, clar, és una malaltia que no és res perquè tenim una vacuna, perquè tenim una vacuna que evita tots els problemes, clar, perquè abans la gent es moria de sarampió, tens efectes secundaris molt importants de sarampió, o la polio o les galteres, la gent es quedava sorda o tenia problemes amb això de les galteres. A veure, hem aconseguit evitar això, hem aconseguit gairebé erradicar, com deies, aquestes malalties, i ara estan tornant perquè, clar, diuen, doncs això no fa falta vacunar perquè ja estem tots bé. Home, clar, és molt perillós quan hi ha aquestes... Hi ha dos factors, potser, que estan jugant. Un és l'auge o l'aparició de les xarxes i de la internet, que permet doncs, la difusió de coneixement, però també a la vegada la difusió de desconeixement. O sigui, aquesta democratització del coneixement en el fons està tenint alguns efectes perillosos. Per un costat és bo, evidentment, facilitar que el coneixement arribi a tothom és ideal, però clar, quan obres les portes del coneixement i se't cola a la pseudociència, això és molt perillós, perquè la pseudociència és molt més atractiva que la ciència. És molt més fàcil vendre pseudociència. Sí, totes aquestes teories conspiranoiques s'escampen molt fàcilment, tot i que de vegades no tinguin cap ni peus. Totalment. Llavors estem veient això, clar. El que passa és això, que estem veient doncs, que triomfen, són molt populars aquestes conspiranoies o aquestes pseudociències i costa molt rebatre-les des del món de la ciència, perquè la ciència és lenta, requereix dades sòlides i moltes vegades és més avorrida, en el sentit de dir, clar, jo et dic que el càncer no es pot curar o aquest tipus de càncer no es pot fer res i és una cosa que no sabem encara. En canvi, una pseudociència et diu, sí, això es cura i jo et dic com i això es fa, pren això i ja està, i es cura. Clar, és molt més atractiu, molt més fàcil, molt més vendible, això. Sí, la pinya cura del càncer, és que Facebook encara cada dia veus publicacions d'aquest estil. I això és molt llaminer, és molt fàcil de fer això. Aquest és el primer problema, que la internet ha obert la porta a tot això. El segon problema és que el populisme ha portat també el que dèiem abans, no, d'uns països, aquesta lluita antiintel·lectual, anticiència, que quan ve des de l'Estat encara fa més mal. Perquè una cosa és que tu trobes a xarxes, i a xarxes sempre hi ha una part de la població, si més no, que veient-tu només a xarxes dirà, bueno, potser no. Però si t'ho està dient el teu president, t'ho està dient el teu ministre de Salut i t'ho està dient tothom, clar, és molt perillós això, perquè això és una desinformació validada per un estat, que això ja no és només quatre bojos a l'internet. I això estem veient les dues coses a la vegada. I això és una mica... A mi em fa por. Em fa por perquè és una mica una espiral, no? I ha contribuït, curiosament, és molt curiós, perquè durant la pandèmia vam fer crec jo, una de les fites més importants científiques dels últims anys, que ha sigut fabricar una vacuna amb una tecnologia nova molt efectiva en un temps curtíssim. I això és espectacular. I en lloc de celebrar-ho, això ha acabat sent a tenir un efecte secundari, que és com que la gent es va sentir obligada a vacunar-se, perquè no hi havia més opció, ara és com que de rebot desconfien de totes les vacunes. Quan hauria de ser al revés, de dir, escolta, les vacunes ens han salvat, o sigui, gràcies a les vacunes hem sortit d'aquest rotllo de la pandèmia, si encara estaríem allà enganxats amb confinaments, i ha salvat literalment milions de vides, i això hi ha estudis matemàtics seriosos calculant l'impacte de les vacunes, i malgrat això, com que una mica com de rebot o de pataleta, de rabieta, dir, bueno, doncs que això que ens obliguin a vacunar-nos ens va contra les llibertats i és un problema i a partir d'ara no em vacuno. Clar, a veure, estem jugant amb la salut aquí, és una cosa... Potser es va comunicar malament, potser es va fer malament, o potser no es va fer tot prou bé com s'havia de fer, tot aquest tema, però això no vol dir que les vacunes no funcionin. Les vacunes segueixen sent importants i segueixen salvant vides i segueixen sent un dels més grans invents de la humanitat, les vacunes, no? Doncs, com podem
fer que recuperi la fe en les vacunes i tornem a on estàvem. Clar, això, si a sobre tens un estat que està disparant de forma molt premeditada a la línia de flotació de les vacunes, com als Estats Units, i a més un estat influent en el qual molta gent al voltant seguirà i molta gent a Europa s'emmiralla una mica en el que fa als Estats Units, doncs clar, això és superperillós i és molt possible que tornem a veure ressorgiment d'aquestes coses, de malalties infantils o, per exemple, ara estem en plena epidèmia, pandèmia o, com li vulguis dir, brot de grip. Cada any tenim la grip estacional, però la grip aquest any a Catalunya tenim una grip especialment forta. Llavors, per la gent gran i els petits, però sobretot la gent gran, és molt obvi que vacunar-se salvaria vides. Però si la gent no es vol vacunar de la grip, clar, estem aquí tenint un problema que no estem perdent vides que podrien salvar-se fàcilment. Llavors, tot això ve una mica d'això, d'aquesta mala fama que poden tenir les vacunes. I com ho revertim, això, com ho expliquem? No és senzill. Jo crec que és una feina dels divulgadors o un repte pels divulgadors que no és i pels polítics i per la gent i pels científics en general, que no és fàcil de solucionar. Sí, això, tu que has fet molta divulgació, pensava que sembla que quan parles de quan era petit, com si fos així una època ideal i tal, però crec que se feia molta més divulgació en els mitjans de comunicació generalista. Vull dir, als anys 80 hi havia moltíssim de programes de divulgació científic, no moltíssims, però tal vegada afavorit perquè no hi havia molt de canals per elegir, eren coneguts. Tothom sabia que eren Carl Sagan i mirava Cosmos i els programes d'en Cousteau i el Félix Rodríguez de la Fuente i mil més. I ara se continua fent, vull dir, les plataformes troben molt de documentals científics ben fets, però clar, passen molt desapercebuts, vull dir, ho deixes tot així en el màrqueting de cada empresa que vengui el seu producte com pugui i clar, la gent té molt poca, li arriba molt poca informació científica en realitat. Sí. És una mica la paradoxa aquesta que dèiem, no? O sigui, en el moment en el qual la informació flueix més i realment pot arribar a tots els racons del món i realment tothom té accés a tota la informació del món, que és fantàstic, just en aquest moment és quan estem a l'altra banda i la desinformació guanya la partida. I és una mica el que deies tu abans, clar, tenies la programació de televisió, l'escollien només 2 cadenes, tenies tu que només podies veure 2 coses, però els que l'escollien bé, perquè tots hem crescut doncs, amb l'Era 9 de l'Hombre, doncs, amb el Rodríguez de la Fuente i tot això, que tenen divulgació de qualitat, no? I avui en dia, com bé dius, això existeix però queda tapat per una massa de dades que moltes d'elles no van enlloc o no són prou fiables. Clar, el que guanyem per un costat el perdem per l'altre, o sigui, ni molt menys proposaria jo tornar a l'època que només teníem 2 canals de televisió i no havia internet, evidentment. No, però com ho podíem fer per aprofitar les coses bones d'internet i les coses bones d'aquesta diversitat que tenim i recuperar una mica aquesta capacitat que tenia la ciència abans, ciència fiable, ciència de qualitat per arribar a la població en general. Sí, tenim molta feina per fer, tant entre la relació entre farmacèutiques i salut pública, mitjans de comunicació, internet i divulgació. Uf, se mos gira feina, Sí. Realment sí. Res, Salvador, això és tot el que jo tenia preparat. No sé si t'ha quedat així qualque cosa que diguis, mira, volia dir això i parlant d'altres coses se m'ha oblidat o el que sigui. O un missatge final així per rematar. Sí. A veure, jo, com a missatge, ja que estem parlant del càncer, com a missatge final, jo crec que sí que hauríem de fer un petit resum de la situació. Crec que el que més important és el que podem fer nosaltres és, sobretot, prevenció. Fem el nostre paper, la prevenció. No és broma. El que deies tu, que tota la vida s'ha dit el mateix, però és cert, funciona. Mengeu bé, feu exercici, no fumeu, no beveu, tot això funciona molt bé. Per tant, intentem fer la nostra part. Aneu al metge perquè hi ha molts càncers que es poden detectar aviat. Feu les mamografies, els anàlisis de la pròstata, del colon, tot això feu, que això funciona, perquè com més aviat agafes el càncer,
més coses pots fer. Allò de dir, bueno, jo no vaig al metge perquè si vaig al metge em trobarà alguna cosa, això és el pitjor que pots fer, perquè el que vols és que et trobi coses, perquè els càncers passen, ja ho hem vist, la freqüència del càncer augmentarà, per tant, tenir càncer és una cosa que pot passar, el que hem de fer és sobreviure a aquest càncer, i això depèn una mica de tots nosaltres, no? De fer aquesta prevenció, si es pot, per fer el diagnòstic precoç el màxim que es pugui. Cada cop que surtin nous tests, anem a fer-nos aquests tests amb la freqüència que ens diguin, i anar, doncs això, intentant afrontar el tema del càncer, que segueix sent un tema molt dur, molt difícil, amb molta mortalitat encara, és cert, però intentem afrontar-lo amb la manera més positiva que puguem. O sigui, estem millorant moltíssim el camp del càncer. Doneu diners per investigar, això és la primera cosa, perquè Molt important, sobretot avui. Molt important, perquè la ciència és l'única manera de solucionar el càncer, és la ciència, això és claríssim, i la ciència necessita diners, és cara, és lenta i cara, però funciona. I hem fet avenços espectaculars, com ho hem dit ja, les estadístiques són molt clares, hi ha més del 60% dels càncers es curen, alguns fins al 80-90%. Això fa 50 anys la xifra era totalment al contrari, per tant, en l'últim mig segle hem donat la volta al marcador. Els propers 50 anys serà encara més espectacular, segurament. Doncs posem-hi ganes nosaltres des del punt de vista de la prevenció, posem-hi ganes des del punt de vista de finançar la recerca i entre tots jo crec que el càncer el vencerem en el sentit que aconseguirem que sigui una malaltia controlable de la qual no t'hagis de morir necessàriament o hi hagi, sobretot els càncers aquests que són més difícils, els acabarem trobant la manera de tractar. Bé, crec que no se m'ocorre cap manera millor de tancar aquest directe, no s'hi pot afegir res més. Moltes gràcies una altra vegada i continuar amb les activitats de gaming.cat per la marató.